Tot teu. D'acord, doncs ja està. Doncs això, agrair a Catalunya la invitació. Per mi és un plaer poder tenir i compartir amb tots vosaltres una mica avenços i inquietuds dels professionals que ens dediquem a aquest àmbit que és per nosaltres apassionant des del punt de vista professional, que és el món de les malalties inflamatòries intestinals, i que per vosaltres és una malaltia amb la que heu d'aprendre a conviure, que en alguns us afecta més en el vostre dia a dia que d'altres, però que òbviament us ha fet entrar també en el món del que és el món mèdic i que també sabeu que teniu una malaltia la qual és un repte mèdic, perquè no la curem. I això ens obliga, en aquest cas som els metges, a estar contínuament buscant quines són les causes i buscant també moltes vegades objectius potencials per encara ser millors a l'hora de poder tractar i controlar aquesta malaltia. Potser no curar-la o guarir-la, però segur que intentar controlar-la millor. I aquí hi ha hagut un nou agent que bé, que és el que coneixem com flora bacteriana, que anomenarem, que estaria bé que tots ja tinguessin clar que l'hem d'anomenar microbiota. I jo he titulat que, aquest títol no la baula, que alguns me deien la bala, no, la baula, l'eslabón en castellà, la baula perduda de les malalties inflamatòries intestinals. Bé, veurem, estem encara, veureu que amb moltes preguntes, però també comencem a tenir algunes dades. I nosaltres el que ens va tocar, el nostre grup, des de l'Hospital Trueta, des de la unitat d'allà d'inflamatòria, que dirigeixo amb tota l'altra colla de meus col·laboradors i companys, i també amb la participació de la Universitat de Girona, portem 20 anys ja de treball en microbiota i inflamatòria. Vam ser dels pioners en el nostre àmbit, de Catalunya, d'Espanya, i a nivell europeu, per exemple, nosaltres vam ser els primers en descriure com era la microbiota de la malaltia de Crohn, en aquest cas. Doncs això que us deia, que per tant nosaltres vam tenir, diguem-ne, la proposta de començar a treballar, que us comentaré, amb microbiota, ja des de fa uns 20 anys. Llavors hem assistit al que era un perfecte desconegut, després us explicaré algunes dades de per què avui sabem més coses, i bé, avui és un dels camps que està en plena ebullició en aquest àmbit. Llavors, no ens sembla malament que aprofitem per comentar-ho. Llavors, continuem. Jo sempre m'agrada començar, de fet, sabíeu, si no us ho dic, aquest any he tingut l'honor que l'Associació d'Amics del Caganer de Catalunya m'ha anomenat Caganer de l'any, perquè diuen que, clar, han vist que presentava en les meves presentacions faig sortir aquesta figureta, però és que per mi és molt representatiu d'un tema que nosaltres, potser en aquest cas, perquè és la cultura més propera a mi, que és la cultura catalana, doncs ja fa temps que potser teníem clar que les femtes no és un material de rebuig, sinó que és una font de riquesa. I a mi de petit em feien cagar el tió, i com el seu nom indica, caga regals. Això és una cosa que quan ho expliques en d'altres països es queden bastant astorats, que nosaltres utilitzem el verb cagar associat a regal. És curiós. I l'altre és la figura del caganer, que tots sabem que el pessebres, a casa nostra l'utilitzem, i una mica és aquest punt irònic de trencar una mica en el Nadal, un punt graciós, però també sembla que l'origen té a veure amb una idea de fertilitat. Per tant, jo crec que ja teníem associats que això, que aquestes femtes no és només un material de rebuig. Llavors, bàsicament, us centraré una mica en la idea de la microbiota, sobretot aquest concepte de que probablement el que ja hem de començar a tenir clar és que no estem parlant d'uns bacteris, sinó d'un nou òrgan. Com a tot òrgan, quan emmalalteix, què passa? En aquest cas parlem del concepte de disbiosi. Llavors, direm el que és la microbiota a la malaltia inflamatòria intestinal, és a dir, el paradigma de disbiosi, que és una mica la malaltia on això ha pogut mirar-se millor. Alguns bacteris, comentaré alguns bacteris, potser perquè bàsicament s'incentiva a parlar
doncs l'hagi sentit alguna vegada, que corren moltes dades, etc., doncs algun bacteri, algun nom. Els tractaments biològics, que molts de vosaltres segurament porteu, i quina relació pot tenir amb la microbiota. Una part que és la que ens fa diferents, nosaltres ja us ho explicaré, doncs hem generat una startup que bàsicament ha estat capaç d'utilitzar aquests marcadors bacterians de la microbiota per a malalties digestives i finalment alguns aspectes de modulació, probiòtics, etc., que probablement a molts de vosaltres també us interessa saber què hi ha de cert en molt del que s'està dient. Continuem. No sé què passa, que em surt aquí una ratlla verda, que no sé de què és, però vaja, com que no molesta, no sé exactament de què ve. El microbioma humà. Anem a veure per què li diem un òrgan. A veure, aquesta xifra que veieu aquí és molt clara. El que ens està dient és que el que coneixem com a ésser humà té una cèl·lula humana per 1,3 bacteris que ens acompanyen. És a dir, en el fons, nosaltres som més bacteri que humans a dintre nostre. És a dir, tenim una gran quantitat de bacteris que fins ara no teníem clars que hi eren allà i que són fonamentals pel nostre funcionament fins al punt que el que coneixem com a ésser humà, en el fons, és una simbiosi, és com una unió de la seva part humana i de tots els bacteris que ens acompanyen, que de fet estan en una proporció de 1 a 1. Això ens està dient alguna cosa. Però la gran sorpresa, i una mica el que potser en el cas de l'especialitat de digestiu ens va fer diferents, va ser el següent. Quan després s'ha mirat, aquesta foto és del National Geographic, que una mica m'agrada molt posar-la perquè és molt gràfica, i veieu aquí aquestes ratlles de colors, són de diferents òrgans de la llengua, la gola, el nas, aquí, per exemple, seria la zona d'aquí dels braços, del colze. Això que veieu aquí és només aquesta part respecte a tota aquesta àrea que representa la microbiota del còlon, del budell gros. És a dir, el que no sabíem, clar, els digestius, vam ser els primers en interessar-nos per la flora bacteriana perquè treballàvem en l'òrgan que té més bacteris de tot el nostre cos. Vam ser els primers en intuir que això tenia algun paper, que jugava algun paper a les malalties en les quals nosaltres estàvem treballant, estàvem tractant. Però el que no sabíem és que estàvem obrint, de fet, una caixa de Pandora. Realment, no només influeix a nivell de budell, sinó està influint en molts altres aspectes. El que passa per nosaltres és que vam ser els primers perquè precisament treballàvem amb aquest òrgan. I això, direu, ostres, i això no se sabia ja d'abans? Home, el que us haig de dir és que si tot el que us presentaré avui d'alguns conceptes de coneixement que anem tenint estan molt implicats en el fet que vam tenir un canvi fonamental metodològic en l'estudi dels bacteris que bàsicament va anar del que li dèiem la microbiologia clàssica, que són aquestes càpsules de Petri, potser alguns de vosaltres l'heu vist en algun lloc, que són aquest creixement, d'això en les plaques on creixen els bacteris, després s'han d'identificar, etc. Però què passa? Que els bacteris que viuen al nostre budell representen, o sigui, només són cultivables en un 10% del total. És a dir, ens perdíem molt de la informació del que estava passant i això, clar, limitava molt el coneixement. Què va passar? Que precisament a finals de segle, de fet va ser un article que va sortir l'any 98 que va marcar tota una nova tecnologia, que és la microbiologia molecular, és a dir, la biologia molecular aplicada a la microbiologia, doncs va permetre de cop i volta que poguéssim estudiar aquesta, diguem-ne, microbiota ja no necessitant cultivar-la. Només que poguéssim mirar el seu ADN, el seu nucli, el podíem amplificar i això ja era suficient. Per tant, de cop i volta se'ns va obrir un univers nou que és on avui estem, que jo penso que encara estem al 50%, diguem-ne, de tot el que pot donar de si tot això, però que òbviament hem fet un gran salt qualitatiu quant a informació. I un dels grans temes importants és que, molt bé, estem parlant de la microbiota, estem parlant de 1.000 espècies, estem parlant de 10 a la 13, són bàsicament les estrelles de l'univers, cadascú de nosaltres té un univers al seu budell, però estem parlant, a més, que com a òrgan que funciona, com a estructura d'òrgan, és capaç de metabolitzar de tot. I això és un exemple, És a dir, fixeu-vos, té la capacitat de produir fins a 1.000 proteïnes diferents que actuen a nivell del metabolisme dels greixos, el metabolisme energètic,
que vulgueu, els hidrats de carboni, producció d'energia, metabolisme d'aminoàcids, etc. És a dir, que en el fons, quan nosaltres mirem això, si no ens estan dient, aquest quadre, no ens estan dient que estem parlant de microbiota, algú podria dir que estaríem parlant del fetge. De fet, hi ha algú agosarat que ja li ha dit exofetge, és a dir, d'alguna manera és tal la capacitat metabòlica que té, que pràcticament podria ser un segon fetge que tenim i fins ara tot just estem esbrinant com funciona. Per tant, això ens ha de centrar el tema. Si alguna cosa, quan acabi la xerrada, tingueu clara, és que sí, no estem pas parlant només d'uns bacteris, no estem parlant d'un òrgan amb les seves pròpies regles i normes. Llavors, quan aquest òrgan emmalalteix, on som? Doncs som al concepte de desbiosi. I aquí us donaré una pinzellada d'un concepte ecològic. El concepte ecològic, perquè això que us diré ara, val no només per als bacteris, sinó per qualsevol ecosistema, com podria ser una jungla amazònica. Bàsicament, en qualsevol ecosistema, en un primer moment, el que hi ha és una arribada de colonitzadors que estan poc especialitzats perquè, com que hi ha molta matèria prima a disposició, doncs cap problema. A nivell de bacteris, són bacteris que diguem nosaltres aeròbics. Què vol dir aeròbics? Vol dir que són de metabolisme de l'oxigen. I aquests típicament són bacteris que no són gaire específics, que són una mica, diguem-ne, s'adapten a qualsevol lloc. Són zones riques en nutrients i, per tant, no necessiten especialitzar-se massa. Però, clar, a mesura que nosaltres, des que naixem, anem incorporant i menjant, van apareixent nous bacteris que es van incorporant en el nostre budell i, clar, cada vegada els costa una mica més perquè aquesta matèria prima es va reduint. El que està succeint és que el que fan aquests bacteris a poc es van adaptant a l'ecosistema i és allò d'un es col·loca un nou bacteri al costat d'un altre i potser aprofita els productes metabòlics d'aquest altre i així es va formant una cadena ecològica. I això en el món bacterià vol dir que cada vegada els metabolismes són més complexes, es transformen en anaeròbics, és a dir, ja no necessiten oxigen, i entrem en fenòmens que diríem de fermentació. Us sona la fermentació, doncs, el pa, el vi, formatges, etc. Aquest concepte que fermenten, en aquest cas, la lactosa, en el cas de la llet, del formatge, que es fermenta la lactosa, o, per exemple, en el cas del vi, es fermenta la fructosa, etc. Doncs això és el mateix que també aquests conceptes de fermentació són gran part dels bacteris que formen part del nostre budell i, clar, per què no els podem cultivar? Precisament perquè, com que són bacteris que llavors l'oxigen és més aviat un enemic, diguem, els mata, doncs, clar, quan els volem cultivar, pel simple fet d'intentar-ho, ja el contacte amb l'oxigen els destruïa i per això no tenim aquesta informació. Bàsicament, això és el que passa amb un sistema de microbià madur. I també el que acaba passant al final d'aquest camí és que, clar, tenim un ecosistema que és divers, té moltes més espècies, però també és més complexa, però alhora és més estable. I això, bàsicament, avui sabem que aquesta estabilitat de l'ecosistema bacterià ens arriba al voltant del 19 o 20 anys de vida. Fins a aquell moment anem reclutant, anem passant per aquests processos i, bàsicament, arribem al moment de maduresa del nostre microbioma al voltant dels 19 o 20 anys de vida. El que, des del punt de vista ecològic, passa en aquest ecosistema amb malalties com la malaltia de Crohn, colitis ulcerosa, i també fins i tot en menys nivell, però també la síndrome d'intestí irritable, és que hi ha una alteració d'aquest equilibri que s'havia format, que és el que anomenem disbiosi, per la pertorbació que sigui, de tipus immunològic, etc. I això porta aquest ecosistema a estadis més primerencs, allò que us he presentat abans, a una microbiota que llavors està més empobrida a nivell de diversitat. És un ecosistema més empobrit. Imagineu-vos el que seria una jungla amazònica que s'ha cremat. Tu saps quin nombre d'espècies hi havia abans, però un cop s'ha cremat aquesta jungla ja no pots preveure quines espècies s'adaptaran. I el que està clar és que tu allà el que trobaràs és que això, òbviament, aquesta diversitat ha disminuït. Doncs una mica és el que passa, després també ho tornarem a incidir-hi, però una mica el que veiem des del punt de vista bacterià, conceptual, a la malaltia inflamatòria. I, de fet, quan parlem de disbiosis, es junten tres conceptes. Un és la pèrdua de bacteris beneficiosos, seria una de les parts que veiem, l'altra és l'expansió de bacteris potencialment perjudicials i l'altra és la pèrdua de la diversitat, pèrdua en nombre de diferents espècies. Llavors, clar,
a mesura que anem coneixent, doncs cada vegada tenim més malalties en les quals alguna influència té aquesta disbiosi. Òbviament guanyem els del món digestiu, com bé ens dèiem, no? La malaltia inflamatòria ha estat una de les grans malalties, no? que ha liderat aquests aspectes, però tenim la celiaquia, també últimament se n'ha parlat molt, diarrees infeccioses, trastorns funcionals del budell, com el síndrome d'intestí irritable, però bé, ja estem parlant de trastorns de metabòlics, com l'obesitat, la diabetis, o sigui, sabem que aquí hi ha alguns factors que estan influint. Alguns càncers, el càncer de colon és un dels fonamentals, es parla d'algunes al·lèrgies, temes neurològics, que òbviament avui no és la xerrada, però bé, a mi ja m'ha tocat anar a xerrar de microbiota al Congrés Català de Psiquiatria, no? És a dir, d'alguna manera comença a haver-hi patrons bacterians associats a diferents malalties psiquiàtriques com la depressió, l'autisme, que encara no sabem el significat, però que hi és. Està clar que ens està indicant que alguna cosa també està succeint a aquest nivell. No? I llavors altres malalties que anomenaríem immunomediades, que és un dels temes que ha despertat també interès, que clar, aquesta recerca en el món de les malalties immunomediades, que serien en el cas digestiu, doncs la malaltia de Crohn i la colitis ulcerosa, fins ara és un tema només dels digestius. De cop i volta es desperten els reumatòlegs, es desperten els dermatòlegs, la psoriasi, l'espondilopàtia, aquí, que són malalties que sabem que s'associen, vaja, a la malaltia inflamatòria, però és que s'han començat a veure que també hi ha aspectes de canvis a la microbiota i ha generat molt d'interès. M'ha tocat també anar una mica a fer, anar a parlar, diguem-ne, amb molts d'aquests especialistes, perquè tenen molt de curiositat i interès, i és veritat que estan una mica més retrasats a nivell d'estudis en el seu àmbit, i una mica venen a buscar-nos els digestius que hi treballem perquè els orientem una mica cap aquí. Faig proselitisme, això, em sortia la paraula, faig proselitisme del tema. Molt bé, i anem a parlar una mica, anem centrant en la malaltia inflamatòria, que bé, és una de les malalties que ha demostrat ser un gran paradigma d'aquesta disbiosi. Tenim clar que, i això vosaltres ho sabeu, però bé, recordem que és una malaltia que té unes tasses d'incidència superiors en països industrialitzats, més en zones urbanes que en zones rurals. Això és una cosa que tenim coneguda, que de fet a nivell d'Espanya hi ha una prevalença que ha anat en augment, coincidint amb les millores socioeconòmiques del país. Sembla que en els darrers anys es detecta una estabilitat en la incidència en països desenvolupats, mentre en països en vies de desenvolupament cada vegada encara està creixent, i que s'han establert molts factors ambientals i d'estil de vida, si la higiene, els alimentaris, que si té alguna cosa a veure que utilitzem refrigeració, increment dels antibiòtics, etc. Sabeu també com jo que tot això són dades, però són dades que estan una mica indiquen que hi ha alguns aspectes. També ara hi ha un estudi molt recent que diu que hi ha molt de forma, diguem la primera generació, de gent que ve de zones amb menys inflamatòria i zones amb més inflamatòria, que emigren a aquestes zones, de seguida creixen la mateixa probabilitat d'adquirir la malaltia que la gent local. Per tant, és obvi que hi ha uns factors ambientals que hi estan incidint. I aquí la patogènia de la malaltia inflamatòria, òbviament no ens ho parlarem en tot, però tothom té clar que hi ha un aspecte aquí que és aquest. Que sí, la manera de néixer, dieta, lactància materna, etc. Però clar, jo quan ho junto, jo quan miro, per exemple, això és bastant recent, el 2018, el Nature Review, que fan una revisió i fan una mica totes les possibles influències a l'aparició de malalties inflamatòries, tot està molt bé, però tendeixo a pensar que alguns aspectes com la dieta, com haver fet llet, que haver tingut lactància materna de la mare amb biberó, o aspectes d'haver tingut infeccions, inclús la pol·lució, en el fons potser estan interactuant d'alguna manera en variar la microbiota. És a dir, que alguns d'aquests, o inclús la forma de naixement, està clar que reclutem uns bacteris diferents si el part és per cesària o el part és per via natural. Doncs bé, això probablement, la mediació de molts d'aquests aspectes potser està vinculada per la microbiota. Llavors, per tant, és un altre... Sembla que hi juga un paper, òbviament, rellevant. Això, òbviament, no m'hi aturaré gaire, només és dir que la complexitat immunològica que tenim
del que són tant la malaltia de Crohn, la colitis, d'activació de tot el sistema immunitari a nivell intestinal, però que aquí sembla que un dels... Dic, això està molt bé, i aquí estem treballant-hi, i tots sabem les interleuquines, etc., el TNF, la interleuquina 12, 23, que per exemple aquesta hi trobaria algun dels biològics que tenim a disposició, igual que els anti-TNFs, etc., estan vinculats a aturar la cadena inflamatòria. Però clar, quan estem parlant de microbiota és que estem parlant d'aquí, de la paret intestinal, i sembla que potser estaríem més a prop de trobar l'interruptor, perquè el que ara estem és actuant quan ja l'interruptor ha engegat tota la cadena. La idea seria poder anar més abans. I aquí, per exemple, seria l'intent d'explicar això. I seria una situació normal en què hi ha un equilibri entre els bacteris i una formació del moc, d'una barrera que no permet el contacte d'aquests bacteris directament amb les nostres cèl·lules intestinals. Però el que sembla que passa és que en la gent que té malaltia inflamatòria hi ha una disregulació, o sigui, una alteració d'aquest equilibri, que comporta que aquests bacteris tinguin un contacte més a prop, més directe, amb les nostres cèl·lules intestinals. I això sembla que és un dels interruptors, per exemple, amb gent que tingui alguna predisposició, ja sigui genètica o de tipus immunològic, que de cop i volta això es dispara, l'interruptor es dispara i comença una inflamació, que és el que coneixem com microbiota. I aquí a la descripció que t'ha acudit el que diu hi ha milions de bacteris als nostres budells, que quin mal en podrien fer una o dues més, que està el senyor menjant aquí en un bar. Clar, és un dels grans temes, de dir, ostres, però tot això és molta informació, com ho maneguem. Aquesta visió que veieu aquí és de l'estany de Banyoles. Per alguns que ho heu visitat, doncs és l'estany de Banyoles. Això és un petit homenatge a com va començar tota la nostra història de recerca. Jo havia acabat la meva especialitat, en aquest cas a Can Ruti, havia estat fora uns anys per als Estats Units, i el 2001 vaig tornar, soc gironí, Rodamont i Tornaborn, vaig tornar aquí a casa i vaig trobar, en aquest cas, el Departament d'Ecologia Bacteriana a la Universitat de Girona, que era això el 2001, i en aquest moment, el que ara sembla molt clar, tot això que us he explicat d'ecosistemes, això en aquell moment no es tenia, el 2001 no en sabíem gaire del que passava de la microbiota i de la malaltia inflamatòria. L'única potser visió que vam tenir en aquell moment és que ens vam trobar, en aquest cas, amb en Jesús García Gil, el catedràtic que avui és de microbiologia de la Universitat de Girona, que treballava estudiant poblacions de bacteris de l'estany, de poblacions lacustres. Llavors ell estudiava amb tècniques d'aquestes que us he explicat de biologia molecular, que el 2001 eren molt novedoses, però ho estudiaven en un estany, en un llac. Llavors la novetat va ser dir-li, escolta, i per què no agafem el budell humà i l'estudiem com un ecosistema com si també fos el llac? És a dir, al final és utilitzar el mateix tipus de tècnica com estudiem el budell, i assumir que el budell té un ecosistema. I el que us he explicat, això que sembla molt clar avui, el 2001, doncs vam tenir aquesta petita visió que ens va donar una certa avantatge, o diria jo, capacitat d'avançar-nos en la recerca en aquest camp. I això és el que volem expressar. Aquí és, a part de ser un homenatge, que també veieu la diversitat de plantes que té un budell sa. I que tingueu clar, com parlava abans de la jungla amazònica, doncs jo us dic el mateix, que tingueu clar que la malaltia inflamatòria, el que veiem a nivell de canvis bacterians sembla més aquest paisatge, que és de les Canàries, paisatge volcànic, que en principi té poc a veure amb el que heu vist abans. Per tant, tinguem present que aquest és una mica el que ens vam trobar. Nosaltres aquest vam ser, en el nostre estudi, ja dic, no m'hi centraré massa en temes tècnics, però potser també és bo que veieu una mica com funciona la ciència. El que vam fer és aprofitar això l'any 2002, 2003, la gent que li fèiem endoscòpia, en aquest cas vam començar amb la malaltia de Crohn, traiem una biòpsia. Llavors, aquesta biòpsia que fèiem una mena de neteja, veieu, d'aquestes capes bacterianes més supèrflues, ens quedàvem amb els bacteris que estaven més íntimament adherits amb el nostre budell. I aquí la tècnica el que fa és que s'extreu l'ADN dintre d'aquests bacteris i això, ara que està tan de moda, i que nosaltres en aquest sentit ja era una cosa que fa temps que utilitzàvem, que és la PCR per l'estudi dels bacteris, aquestes famoses PCR que avui pel Covid heu sentit a parlar tots una mica,
doncs és el que es feia servir per a nosaltres per estudiar els bacteris intestinals. I això, el que fèiem és, en una mena de gel, en el qual es fa córrer aquest ADN, doncs tot, veieu, o sigui, això, aquestes bandes, cadascuna d'aquestes bandes són bacteris, són una espècie bacteriana. Llavors, el que fèiem era treure la banda, la seqüenciàvem i això, després es mira a l'ordinador i aquesta seqüència ens diu, mira, és aquest bacteri. Això és la manera com hem estat estudiant, sobretot a la primera dècada del segle XXI, els bacteris i el que ens ha donat aquesta explosió d'informació que no teníem amb aquests famosos cultius. Però crec que és bo que com a mínim heu vist una vegada com s'expressa la microbioma. Cada línia d'aquestes verticals és un pacient. I aquí es van repetint les bandes amb les diferents espècies. Aquest és el concepte. Nosaltres vam agafar biòpsies el que seria de malaltia de Crohn i ens vam trobar amb el següent. Vam agafar biòpsies tant eren, per exemple, això és un mateix pacient, aquest d'aquí, que eren en zones inflamades i no inflamades de diversos pacients, que agafaven per veure si hi havia diferències a la zona on hi havia llagues de Crohn o no n'hi havia. I vam veure que, fixeu-vos que aquesta distribució és com si fos un dendrograma, això és bàsicament estan les diverses espècies o diversos bacteris que hem trobat, estan agrupats en funció de com a prop estan des del punt de vista genètic. Si això parléssim de famílies, seria com us ho podeu imaginar com un arbre genealògic. És a dir, això seria una família que té els avantpassats i al final tots tenim un avantpassat comú. Doncs això és el mateix. El que està clar és que aquest avantpassat comú, diguem, el moment de màxima diferenciació de poblacions de bacteris que trobem, el que ho diferenciava, aquest papa, aquest mama ancestral, és tenir Crohn o no tenir Crohn. O sigui, curiosament, la colitis ulcerosa es comportava una mica com el Crohn, però queia del costat dels sants. O sigui, en aquest cas, en el nostre estudi, va caure al costat dels sants. Ho dic perquè hi ha alguns altres estudis que queda més a prop del Crohn. Nosaltres va estar, diguem, al costat del Crohn, però en l'altre costat de la barrera. O sigui, tot això era gent que tenia Crohn i caien en aquesta àrea. Ja et dic, no tots, però un 80%. Que era bastant important. Clarament, semblava que el fet de la malaltia de Crohn marcava tenir una estructura bacteriana que era diferent de la que veiem en les altres malalties. I en tot cas, la més propera a la colitis ulcerosa, però tot i així, queia més del costat dels sants. Un aspecte interessant és, que això us ho explico ràpid, vam fer aquesta anàlisi, aquests puntets, cadascun d'aquests puntets és, a partir de diferents eixos, és allò que us hem ensenyat abans, un ecosistema bacterià, és com una persona, diguem-ne, l'ecosistema bacterià d'una persona. Doncs dir-vos que la forma que té, la forma dels sants, és una forma que és circular. I això vol dir que està agrupada. Vol dir, bàsicament, que l'ecosistema bacterià de les persones sanes és predible, està agrupat, és com més ordenat. En canvi, la distribució de la gent que té malaltia de Crohn i en menor mesura els que tenen colitis ulcerosa fa una el·lipse que bàsicament vol dir que tothom és el seu pare i la seva mare, en el sentit que era imprevisible saber a on anaven a caure. Són absolutament heterogenis, estan distribuïts d'una manera aleatòria. Tornem a aquell concepte que us havia dit. És com allò de la jungla amazònica. Jo, abans de cremar el bosc, puc preveure quines espècies s'han adaptat, quines no. Quan he cremat el bosc, ja no sé qui s'adaptarà o no. El que ens està expressant l'alteració dels bacteris a la malaltia inflamatòria és aquest bosc cremat. És una mica uns ecosistemes que tenen unes regles cadascú anòmales, disperses, imprevisibles. I això és el que ens està demostrant aquesta gràfica. I un dels temes que molt se n'ha parlat és la predisposició genètica que pugui haver en el món de la inflamatòria. Sabem que hi ha alguns gens que sembla que s'associen més al Crohn, altres s'associen més al colitis i alguns que es comparteixen. Però si hem parlat que els bacteris i els humans som una cosa, potser un dels grans errors per entendre una mica quin grau de predisposició hi ha al darrere de la malaltia inflamatòria és que haurem d'incloure en la nostra en aquesta equació, i podeu pensar que això és complicat, també l'ADN dels bacteris. És a dir,
això, només, òbviament no vull que hi feu gaire cas, però bàsicament això és gens, el mateix que he ensenyat abans de genètica humana, això són gens bacterians. I ens està dient quin grau de correlació tenen... Perdó, això són bacteris, gens de bacteris, i això són gens d'inflamació. I això bàsicament ens està dient el fet que hi hagi un determinat bacteri, quina correlació té amb que hi hagi aquestes proteïnes inflamatòries. D'alguna manera ens està dient que en funció de determinats tipus de bacteris s'estan activant uns gens o uns altres. Llavors vol dir que el dia que puguem realment entendre quins gens dels bacteris i quins gens d'humans s'estan activant alhora i estan interactuant, potser entendrem per què o podrem arribar a tenir idea de la predisposició, per exemple, a tenir una malaltia inflamatòria d'algú. És a dir, serem més precisos en aquest aspecte. Jo crec que fins ara estàvem esbiaixats perquè només miràvem la part humana. Tocarà completar aquesta informació amb el que serà la informació microbiana. I és que això després, a part, es complica, perquè al final d'on tenim més informació és dels bacteris. Però fixeu-vos, això és una demostració de tot el que sembla que existeix en el nostre tub digestiu. I bàsicament estaríem parlant de bacteris. Això Archaea és un estil bacteriana antiga, diguem, no se'ls considera bacteris, es consideraria bacteris rudimentaris, que mireu-vos també, la quantitat, això és el nombre de gens que hi ha, doncs mireu. Després tenim els fongs, i després tenim protozous, que a vegades molta gent els hi fan l'anàlisi que tenen algun protozou allà, que dius, no, home, no, alguns d'ells és que hi han de ser, habiten en el nostre budell. Però és que després, i ara també han cobrat més importància, també hi ha virus. I també hi ha uns virus que es diuen fags, que només que pigueu el nom. Els fags són virus que viuen a dins, o sigui que infecten els bacteris i els hi fan canviar les característiques. Són virus especialitzats en infectar bacteris, doncs també. Però és que després hi ha una part fonamental que encara de gran quantitat que no sabem que hi ha. Vull dir, perquè entengueu que tot just estem començant a entendre certes coses. Perquè hi ha una gran part del que hi ha que encara no coneixem. I només com a exemple molt ràpid, quan hem començat a posar la lupa en altres coses que ja no siguin només els bacteris, per exemple, aquest és un primer estudi, tots us imagineu-vos el camí que hem de córrer, que treballa amb el que seria el viroma, que és els virus que viuen en el nostre budell. I els virus que viuen en el nostre budell doncs, van ser capaços, un determinat tipus de virus, que eren els caudovirus, van veure que tenen una distribució diferent en funció que tingués un crono, una colitis ulcerosa, tenen una distribució diferent respecte a la població normal. Què vol dir això? No ho sabem, però és un primer pas de dir, compte, que no només parlem de bacteris, sinó de canvis en el virus. De fet, això ara tinc molt d'interès perquè bé, ja en el món del Covid, no sé si en sou conscients, però on hi ha més receptors del virus del Covid és en el budell, no en el pulmó. I que sembla que, entren en el pulmó perquè és on arribem primer. Però és curiós que s'ha vist que algun biològic pot tenir algun tipus de protecció respecte a la tempesta de citocines, o com a mínim disminueix la probabilitat de que tinguis inflamació. I algú parla que potser té a veure amb que també s'ha vist que els biològics baixen el nombre de receptors del virus en el budell. Això té alguna relació també amb els virus ja intestinals que viuen allà? Potser també els virus intestinals actuen com una barrera? I clar, perquè també els nous virus que arriben han de lluitar contra els que ja hi són. Bé, ho dic perquè és un camp en el que estic segur que arran de tot el que ha passat ara tindrem més coneixement o hi haurà més interès en fer recerca. Això és els fags, això també molt ràpid, només per dir que hi ha un bacteri, que després us comentaré, que és el Faecalibacterium prausnitzii, doncs es va veure, no només és que aquest bacteri n'hi hagi menys quantitat, per exemple, seria el verd, menys quantitat que en els individus sans, sinó que a part hi ha uns quants d'ells, o sigui, hi ha més quantitat de bacteris d'aquest tipus infectats per virus en el món de la inflamatòria. Què vol dir això? Tampoc ho sabem, però és una dada. Volem dir que compte que no tot és un bacteri, sinó bacteris i altres tipus, que també estan alterats en el món de la inflamatòria, i els fongs també.
Hi ha tot, aquest és un dels primers estudis fets amb diferents fongs que clarament aquest grup de Sokol, que és un grup molt important de París, que també veu certs canvis en la composició de fongs en el món de la malaltia inflamatòria intestinal. Això no té res a veure amb algunes coses que havien corregut fa uns anys, que si la candidiasi intestinal, històries aquestes, algun de vosaltres segurament, més d'una vegada d'haver haver sentit que això, òbviament, no té cap interès, perquè, bàsicament, a veure, tots tenim càndides al budell. No són càndides normals, que han de viure amb nosaltres. El que està clar que si te les busquen, les troben, perquè hi són, perquè formen part del nostre microbioma. No és que sigui res anormal, no? El que haurem d'aprendre és veure quines proporcions de diferents tipus de fongs hi ha, i això, igual que veiem els de bacteris, veurem a veure aquests canvis, si tenen rellevància o no a la malaltia inflamatòria. Perquè hi havia conceptes, a vegades, que eren una mica, considero jo, aberrants, no? En el seu moment havia sentit molt de la candidiasi i tal, però sabíeu que això no té cap base, càndides en tenim tots. Per tant, no és tenir-ne, que no estigui alterat el seu nombre i, en tot cas, encara estaríem per veure quin significat té això. En quant a bacteris importants, que és el camp en què nosaltres en sabem més, doncs bé, un cop vist això, nosaltres vam començar a treballar molt en els dos. Jo sé que aquesta foto que he posat aquí és una mica obsoleta ja per molts de vosaltres, els que no tinguem canes potser sí, però és una mica el poli bo i el poli dolent, per mi sempre seran els d'arma letal, no? Per molts de vosaltres, potser alguns, cada vegada que ho presento, com que la gent respecte a mi és més jove, se'm queda mirant i diu, vaja, aquest parla d'una pel·lícula antiga. Però vaja, nosaltres vam centrar en dos bacteris específics, que un representava el bo i l'altre el dolent. Només els nomenaré perquè ho tingueu en compte. Un és el Faecalibacterium prausnitzii, té un nom així una mica estrany, no? Però aquest heu de saber que és el bacteri un dels més abundants en el nostre budell, que és un dels grans fermentadors. És un bacteri mòbil, fermentador, que fins ara no havia estat gaire possible analitzar, precisament perquè amb l'oxigen s'eliminaven. I gràcies a les noves tècniques hem pogut analitzar-lo. I és un bacteri que ho té tot, diguem, està distribuït a tota la part aquesta, just en la intersecció del moc. De fet, és un gran productor de butirat. El butirat és el gran producte energètic que fan els nostres bacteris i que és utilitzat per les nostres cèl·lules intestinals. És una mena es diuen àcids grassos de cadena curta, que són volàtils. De fet, són responsables de l'olor dels nostres pets, en gran part, vull dir que és butirat, però que és un element molt nutritiu per les nostres cèl·lules. Llavors, aquí és un gran productor, per tant, és important que hi sigui. Sembla que és un secretor de molècules antiinflamatòries i que també un potenciador de la funció de barreres, és a dir, ho té tot. I això a sobre ajuda a produir més moc. O sigui que, per tant, estaríem parlant d'un bacteri molt beneficiós. I què passa? Que hem començat a veure que en malalties digestives, especialment la malaltia inflamatòria intestinal, tant el Crohn com la colitis, inclús algunes malalties com la celiaquia o la diabetis, etc., està disminuït. És a dir, en els processos on hi ha disbiosi, té tendència a veure's disminuït. I nosaltres, això ja en estudis propis, vam veure que, clar, és que el problema que té és que és una mica sensible. Llavors, això no vol més que representar que això és in vitro, estudis in vitro, que quan canviàvem el pH, l'acidesa del que seria el nostre, diguem-ne, de cultiu, o la concentració de sals biliars, per exemple, doncs veieu, té una tendència sempre a baixar de nombre. I això et fa pensar que quan hi ha condicions que s'alteren, per exemple, inflamatòries, és un dels primers que tu veus que tendeixen a disminuir. Després us ho comentaré també en una altra diapositiva, perquè és això, té un problema que és una mica sensible a aquests canvis. I això probablement és part de l'explicació de per què el veiem disminuït. Nosaltres només dir-vos que dintre dels nostres estudis, vam ser el primer grup internacional, a descriure que a sobre no només hi ha el Faecalibacterium, sinó que fins i tot hi ha subespècies. I vam ser els primers que li deuen filagrups en el món del microbiota. Nosaltres vam ser els primers en descriure dos subespècies i l'única novetat, això és el Crohn, la colitis, és que aquestes subespècies tenen com una distribució diferent.
En aquest cas tenen una distribució diferent com a subespècies en un malaltia o l'altre. I, de fet, us presentaré uns marcadors que utilitzem nosaltres, que hem desenvolupat. Part de la seva sembla, del que els fa bons, és el fet d'utilitzar aquestes subespècies. Vull dir que, per tant, que sapigueu que si era complicat encara ho serà més, perquè ja no només parlarem en el futur d'un sol bacteri, sinó parlarem de les seves variants. Un bacteri que darrerament també m'agradaria que reconeguéssiu el nom és aquest, la Akkermansia. Akkermansia, sobretot en el món de la síndrome d'intestí irritable, ha tingut molt interès perquè sí que s'ha vist que en aquesta condició està disminuïda. Llavors, nosaltres també vam fer algun estudi per valorar, diguem, la Akkermansia també seria un fermentador, seria com el segon de la fila amb el Faecalibacterium, perquè també estaríem un dels que té interès per nosaltres perquè formen part del mateix tipus. Doncs bé, aquests són també estudis nostres en els quals veiem que, bé, en funció de que tinguis aquí, et posa que tinc un Crohn, que tinc una colitis ulcerosa, ho comparem aquí amb el càncer de colon, amb el colon irritable, amb els SANS, perquè inclús aquí posem si té afectació de l'Ilium o no té afectació de l'Ilium, si mirem tots els Faecalibacteriums i l'Akkermansia, mirem un subtipus de Faecalibacterium i ho comparem amb l'Akkermansia. El que sigui, dir-vos que hi ha diferències, que inclús en funció de l'edat de debut de la malaltia inflamatòria, tu veus que l'Akkermansia canvia de proporcions. Per tant, és molt complexa, fixeu-vos el que estic dient, en funció de l'afectació, l'Akkermansia va canviant. Això què voldrà dir? Home, també és veritat que després la podràs utilitzar, que és el que hem fet nosaltres, com a marcador, perquè en funció que estigui més baixa i la seva relació amb el Faecalibacterium ens estarà indicant potser una afectació o una altra. El que passa és que això sí que ens denota encara que a nivell de concepte de per què passa això, encara, la veritat, és difícil de saber. O sigui, estem en una fase encara molt de descriure canvis, no tant d'explicar-los. És una de les coses que la medicina a vegades patim, que quan descrivim coses i no les expliquem, ens sembla que ens falta una pota. Però bé, és el primer pas és aquest. I llavors el dolent de la pel·lícula, entre cometes, és l'Escherichia coli. L'Escherichia coli, sobretot, la malaltia de Crohn és on està més augmentada, en canvi potser la colitis ulcerosa no queda tan clar. Això és una dada que ha descrit tothom, és a dir, Escherichia coli, com tot, n'hem de tenir en el budell, en les caques, però sabeu que les malalties inflamatòries, sobretot el Crohn, està augmentada. I està augmentada i inclús canviada en funció del que hi hagi activitat o no. Inclús la colitis augmenta i tant amb el Crohn quan tenim un augment, diguem-ne, d'activitat. I una de les primeres coses que vam anar a mirar, que també són del nostre grup, vam anar a mirar i dic, escolta, deixem veure si, a part que en tinguem més, són diferents. És a dir, l'Escherichia coli que hi ha al budell de la gent que té malaltia inflamatòria són iguals que l'Escherichia coli dels que no en tenen? Bé, doncs hem de dir que no, que bàsicament eren similars, o sigui, no som capaços de distingir una persona que té inflamatòria o no pel tipus d'Escherichia coli que té, el subtipus. Això sí, el que sí que és molt interessant és sí que som capaços de descriure una empremta digital, és a dir, una empremta bacteriana. Podríem arribar a descriure una persona determinada pel clon d'Escherichia coli que té en el budell. Hi ha mínimes diferències que són interpersonals. Jo sempre faig broma, que en el futur que tindrem els valors de potser per poder entrar en un banc haurem de mirar l'iris, que s'asseguro que ningú ens podrà falsificar mai, serà l'E. coli que tenim. No sé si acabarem anant amb una bosseta amb una mica de mostra de caca, no ho sé, però que sapigueu que això sí que realment és una cosa molt pròpia de cadascú. Doncs que sapigueu que no vam ser capaços de veure cap característica genètica específica i l'únic que hi havia era potser una tendència que hi hagués un perfil que s'assemblessi més a les Escherichia coli que fan infeccions fora del budell. Infeccions urinàries, etc. Només que s'hi assemblen. Què vol dir això? No ho sabem. És l'únic que va haver-hi una tendència. I el que sí que és veritat és que s'ha descrit un tipus d'E. coli, sobretot en el Crohn d'Ilium, hi ha unes E. coli que veieu aquestes fotos de microscopia electrònica. Tot això són bacteris que viuen a l'interior de les cèl·lules que diguem macròfags, que són les cèl·lules que tenim de defenses, que es mengen aquests bacteris i els destrueixen. Aquestes són un tipus de coli que es diuen adherents invasives, és a dir, s'adhereixen molt bé allà, queden molt enganxades, atrapades
al nostre paret intestinal i a sobre envaeixen. I a més, quan el nostre macròfag se'ls passa, com aquí, què passa? Que, ostres, no els arriba a destruir. En situació normal es queden aquí dins, secreten una sèrie de vesícules, una sèrie d'enzims, i aquests bacteris es destrueixen. Sorpresa, aquests bacteris no queden destruïts i el que estan fent és que el nostre macròfag es torna boig i comença a secretar TNF. Ostres, això és molt interessant. Com sabeu, el TNF, l'anti-TNF, etc. El TNF és una substància inflamatòria que està molt involucrada en la inflamatòria. Doncs bé, aquest és un dels bacteris que, diguem, el subtipus d'aquesta E. coli ha generat molt d'interès per estudiar-lo, perquè a veure quina associació té. Nosaltres tenim un estudi, i el que diré ara m'heu d'entendre, però explico, no? Nosaltres hem vist que, per exemple, l'Escherichia coli aquesta és freqüent, o la veiem amb freqüència, en situacions de diarrees, tenen diarrees els gats, gossos i porcs. Sobretot els gats. Això què ens està dient? A veure, no ens està pas dient que la malaltia inflamatòria vingui de les caques dels gats, no, òbviament no. Però el que sí que està dient és que potser, clar, quan diem que també hi ha un avenç, diguem-ne, socioeconòmic d'un país, una de les coses que també passen és que, entre altres coses, convivim més amb les nostres mascotes i és el que hem de fer, etc. Però qui sap si això té una petita derivada, que és que potser hi ha un pool, hi ha una quantitat, una massa crítica d'aquests bacteris amb més disposició en l'ambient. I llavors que això en algun moment pugui estar implicat en que alguna persona predisposades n'hi hagi més quantitat en l'ambient pugui ser un activador. No ho sabem. No obstant, és curiós que les trobis en aquesta quantitat, sobretot sobte en el tema de les diarrees quan fan gastroenteritis als gats, que tu trobis que sí que és un dels que ho fa sovint. I el que està clar és que, a més, aquestes són bacteris que són resistents als antibiòtics. Llavors té sentit, també una de les coses que s'han vist i en països desenvolupats és l'ús d'antibiòtic. Qui sap si és que potser estem fent una selecció d'aquest tipus de bacteri. Bé, això, òbviament, és de moment observacional, però ens obliga a estudiar el significat de tots aquests aspectes. Vull dir que, a més, alguns són força interessants. I els tractaments biològics i la microbiota. Perquè nosaltres, clar, vam dir, vale, tot això està molt bé, descriure bacteris està molt bé, els nostres microbioles estan molt contents, però al final nosaltres som metges, no? I dèiem, ostres, això quan nosaltres estem tractant els pacients amb biològics, això pot tenir una influència. I aquesta va ser una mica el treball del meu col·laborador, que és el doctor David Busquets, que molts de vosaltres coneixeu, o que heu sentit parlar, que és l'altre company que treballa amb mi a la unitat d'inflamatòria d'aquí a Girona. I vam dir, home, doncs, per què no anem a veure què passa a nivell de la flora bacteriana de la microbiota abans i després de tractar adalimumab, en aquest cas vam decidir la malaltia de Crohn perquè és el que teníem més dades, fent tot el mateix, com veieu, cada línia és una presa de mostra, però en aquest cas 0,3 és el mateix pacient. A12, 149, 148, perdó. És el mateix pacient, però és en el temps 0, és a dir, abans de donar-li adalimumab, al cap d'un mes de donar-li adalimumab i al cap de 3 mesos. Doncs aquí, aquests eren controls, aquests eren malalts, només és que veieu com, per exemple, aquí hi ha una barra que es veu molt borrosa, que en canvi, quan tu has tractat amb adalimumab, es fa més potent. Veieu aquí que també hi ha canvis, veieu aquí barres que apareixen. Veieu aquesta? Per exemple, en canvi, està aquí i en canvi tendeix a desaparèixer. Clar, és a dir, sí, quan tu dones un biològic, hi ha canvis a la microbiota. No obstant, us avanço una cosa. El que vam veure és que sí que hi ha petits canvis, entre un 5 i un 10%, però a qui més s'assembla la flora bacteriana, la microbiota, del pacient tractat amb adalimumab, en aquest cas, que va ser el que vam provar, és amb ell mateix abans de tractar-se. Per tant, d'alguna manera, amb els biològics no fem un canvi total del microbiota, sinó que fem canvis intermitjos el que no sabem és quina influència té. I, de fet, nosaltres estem estudiant aquesta hipòtesi que nosaltres teníem clar
que hi ha una situació de normalitat, microbiota normal, que interacciona amb un sistema immunitari normal. Ara això, el sistema immunitari s'altera, s'inflama, que és el que passa a la malaltia inflamatòria, i actuem nosaltres amb immunomoduladors, en aquest cas, biològics, per exemple. Potser el que pensàvem que l'acció era directa de passar del sistema immunitari inflamat, diguem-ne, reduir la inflamació i ja està, potser una part de l'efecte està vinculat a algun tipus de canvi també del microbiota. És a dir, que sigui no només antiinflamatori, diguem-ne, o immunomodulador, sinó que també potser hi hagi alguns canvis del microbiota que ens ajuden cap a anar millor. I la veritat és que d'aquelles ratlletes que heu vist, per exemple, unes ratlletes que apareixia, de quan estàvem més inflamats a menys inflamats, era l'Ficalibacterium, que us he explicat abans. És a dir, hi havia canvis que denotaven que anàvem cap al bon camí, des del punt de vista bacterià. Llavors, nosaltres hem volgut esbrinar, o estem treballant per saber fins a quin punt. I, de fet, això, clar, el que jo sempre explico, en aquesta foto que es veu bé, és que en els tractaments d'avui en dia, i que òbviament han canviat la història de la malaltia inflamatòria, per exemple, els biològics, els de vosaltres us ha permès fer una vida més normal, el que està clar és que el que estem fent és apagar focs. O sigui, al final, tots aquests tractaments el que fan és intentar aturar la inflamació un cop aquesta inflamació s'ha activat, és a dir, són bombers. Anem allà i anem a apagar foc, etc. D'acord. Però potser el que ens està dient a nivell bacterià és que, un moment, dic, això sí que són bons a apagar foc, però potser no són tan bons a les brases. Les brases que queden allà, que són les que després potser es tornaran a encendre, és el tema dels brots. I potser els bacteris estan vinculats més en aquesta part més amagada, més de les brases, d'aquesta interacció anòmala que en un moment determinat es torna a reactivar. Van apareixent línies i no sé per què. Bé, de moment no tapen. Llavors, tinguem-ho molt clar que, per exemple, nosaltres... Ostres, no sé què està passant, estan apareixent línies aquí. Que nosaltres, d'alguna manera, fins ara cada vegada volem tractar de forma més... Diguem, per controlar la malaltia volem ser més precisos. Abans tractàvem per símptomes, després hem volgut tractar tota la informació a nivell de la mucosa, a nivell intestinal, estem parlant de tractar després tota la inflamació de tota la paret, inclús la inflamació que seria a nivell microscòpic, doncs ja hi ha alguns de nosaltres que defensem que potser hauríem d'anar més enllà i hauríem d'anar fins i tot a que la inflamació microbiana, per dir-ho manera, els canvis microbians arribessin a poder-los revertir. I en això estem treballant. I clar, jo us he explicat moltes teories, però ens serveix per alguna cosa ja avui. És a dir, clar, vosaltres em direu, quin rotllo ens ha fotut el doctor Aldeguer per dir-nos que de moment tot és molt interessant però que poques respostes. En Chekhov, escriptor rus, deia el coneixement no té valor si no el poses en pràctica. Llavors, una mica era aquesta la idea, de dir, escolta, ja podem fer-hi alguna cosa? I aquí és on va aparèixer el projecte, del qual vam cofundar amb el doctor García Gil, el catedràtic de microbiologia, i en aquest cas la Mariona Serra, que no és la directora, que era una investigadora nostra, que és GoodGut, que va ser bàsicament el definir si podíem, com a mínim, de moment, mentre estem intentant investigar com modular-ho i com actua, veure si podia actuar com a marcador en alguna d'aquestes malalties. Llavors, el que nosaltres vam fer és, a partir del que us he explicat abans, de la manera de l'ADN, en aquest cas l'ADN, no vull entrar en temes massa tècnics, perquè òbviament el fòrum tampoc ha estat de posar dades, però la part d'ADN que s'amplifica d'aquests bacteris és una part d'un ribosoma, que ens serveix, és una maquinària que fa servir a les nostres cèl·lules per fabricar proteïnes, doncs tenim un fragment, aquest és el que utilitzem, perquè aquest està en tots els bacteris i canvia en funció d'un bacteri o d'un altre. Aquest és el que amplifiquem. En el fons, aquest és específicament l'ADN que busquem aquí. Doncs nosaltres el que havíem fet, en un moment determinat, això és, diguem-ne, valorar-ho a nivell de biòpsia i el que això ens va donar aquestes dades que us he presentat abans, que són molt més homogènies, però vam dir, home, si això fóssim capaços de definir alguns d'aquests bacteris
en les femtes, aquests marcadors que hem trobat a les caques, ostres, tindríem un marcador. I és el que vam fer. Fixeu-vos, és veritat que quan tots aquests eren marcadors que ens indicaven inflamació en la malaltia inflamatòria. I mireu, n'hi havia molts, no? Doncs aquí, òbviament, estan en codis, però vaja, que serien això per veure que quan vam anar a femtes vam perdre informació. Però és veritat que, malgrat tot, en vam mantenir prou perquè això encara ens donés una informació suficient com per generar un marcador. I això es va amplificar i ens va permetre compensar amb una cosa nova, que potser alguns de vosaltres heu dit de parlar, que és el machine learning. Machine learning, bàsicament, és ja la utilització de les big data, són ordinadors amb alta potència, que el que fan és, van agafar aquests marcadors, aquests 5 marcadors, i van anar aprenent quina era l'equació que marcava la relació d'aquests bacteris entre ells. O sigui, de forma... I això ho feia la màquina, tu li posaves les dades, li començaves a donar mostres i ell mateix anava ajustant-ho. És a dir, el que hauries trigat a fer-ho amb 100.000 pacients, a partir d'unes 200-300 mostres, en funció de les malalties, ell era capaç d'anar aprenent en un sistema d'autoaprenentatge. Això ens va ser el que va donar la gran potència, no només que tinc aquests bacteris, amb més o menys grau, sinó que la màquina o un ordinador d'alta potència me diu quines són les relacions entre ells. I això van ser les signatures microbiològiques, que és el concepte que nosaltres diguem de RAID, que és el que va generar l'empresa que nosaltres, que ha estat la base del que estem tirant endavant, que és la biotecnològica GoodGut. Llavors, aquí, el que fem en GoodGut és bàsicament signatures microbiològiques on hi ha una branca que és per càncer de còlon, que òbviament avui no és el cas, i una branca específica per la malaltia inflamatòria intestinal. En tenim una en marxa de predicció de resposta al tractament, que us donaré alguna dada. Això hi estem participant en alguns hospitals, com entre nosaltres el de Bellvitge, uns altres que seria com, sabeu, la calprotectina, molts vosaltres n'heu sentit a parlar, doncs jo li dic la calprotectina microbiana, és a dir, un marcador que ens indiqui canvis a nivell de la mucosa i que estem afinant, però que ara us ensenyaré uns resultats molt espectaculars de precisió, de predicció de la inflamació intestinal a partir d'un marcador de caques. En aquest cas, doncs, els germans Tis i Pujol, Can Ruti i Bellvitge també estan col·laborant amb nosaltres a l'estudi. Després, predicció d'un dels grans problemes que té en aquest cas la malaltia de Crohn, que és que torna, després d'operar-la, la recaiguda postquirúrgica, doncs que maco seria que tinguéssim ja molt aviat quins hem d'estar més a sobre i quins no caldria. I aquí una mica de predicció. I el mateix, un marcador que ens permeti diferenciar còlon irritable de malaltia inflamatòria. Fins i tot que ens ho permeti diferenciar dintre del mateix malaltia inflamatòria, perquè hi ha molta gent que a vegades té la inflamació controlada i tot i així tenen símptomes. Això vosaltres ho deveu experimentar. Doncs que és un marcador que això ens ho pogués afinar millor. En aquest cas, doncs, tant també Bellvitge que en Ruti, en aquest cas que hi ha una persona que és líder internacional, que és el doctor Merin, en còlon irritable, de la Tecnon, també ens hi està ajudant. Aquest és el gran marcador de la RAID Monitor, és el que anomenaríem la calprotectina microbiana, són aquests bacteris, veieu, que us he dit que hi havia les subespècies, que també les havíem inclòs, i aquesta és l'equació. I llavors aquí, només, òbviament no m'hi centraré gaire, però només que veieu que això és el Crohn, això és la colitis, això seria la sensibilitat, especificitat, vol dir el grau de precisió amb el que la calprotectina s'associa a les graus d'inflamació diguem-ne, que tenim a nivell endoscòpic. No cal ser gaire, diguem-ne, saber-ne gaire de ciència i d'estadística per veure que el marcador, que és aquest, es comporta millor que la calprotectina amb la correlació que té amb les lesions intestinals, tant en Crohn com en colitis. És més precís. A vegades això quan ho vam presentar, i ara estem pendents de, perquè hem inclòs més nombre i estem pendents de publicar-ho, específicament aquest, publicar càncer de còlon, hem publicat en còlon irritable, ens falta aquest, però estem encara acabant de tenir més dades, que va causar un cert interès en el món del digestiu de la malaltia inflamatòria i ens van dir si veníem a carregar-nos la calprotectina. Ja us dic que no, però venim a complementar-la. És a dir, si us he dit que la inflamació depèn tant de la part humana que s'activa
com també potser de la interacció que té amb aquests bacteris, era obvi que en algun moment comencéssim a tenir un marcador que també ens parlés dels bacteris i que també ens donés informació. Probablement, el que maco seria que en el futur tinguéssim un marcador que juntés les dues coses, que potser serà ajuntar la capotetina i potser el nostre, o potser vindrà algú altre que en sabrà més, però una opció és que fos el nostre i potser aquest, tots dos junts, fer un algoritme, com el que dèiem abans de Machine Learning, que ens donés un valor que sigui molt predictiu del que està passant a nivell d'endoscòpia i que doncs, encara permeti estalviar-vos més endoscòpies, que és una mica un dels objectius, i a part potser també ajudar-nos més a predir respostes a tractaments o en un moment determinat de prendre decisions terapèutiques. Aquí és molt interessant, això una mica encara com a curiositat, que també una cosa que se'ns va preguntar de seguida és, escolti, vostès han mirat la població bacteriana, que són bàsicament gent de l'àrea de Catalunya, que hem estudiat de Barcelona, Girona, l'àrea mediterrània. Això seria exportable en d'altres països. Llavors nosaltres aquí col·laborem amb un metge, diguem-ne, que treballa a Boston i ens va enviar mostres de femtes de gent americana. Bé, us avanço que aquestes ratlletes, per exemple, això és el Faecalibacterium, aquesta és una de les subespècies que us he explicat, aquests són metanogenis. Només dir-vos que hi ha diferències entre la gent de Boston i la gent d'aquí. I en alguns dels bacteris el que sí que veiem és això, que els americans tenen més disbiosi, inclús tenim la mateixa malaltia inflamatòria, tenen més disbiosi que nosaltres. Això té un interès, per començar a dir que potser nosaltres hi ha alguns aspectes que malgrat hàgim desenvolupat en un moment determinat una malaltia inflamatòria, malgrat això, encara la nostra microbiota no és tan alterada com potser els americans, no? És interessant, no? Veurem això què vol dir, això en tot cas és una àrea de recerca, però clar, nosaltres al provar el nostre marcador dius, home, si hi ha tants canvis, potser el nostre marcador no serveix per als Estats Units. Però vam veure que en el Crohn hi havia una correlació amb el nostre marcador del 88% i una correlació en colitis del 80%. Vol dir que si estem en aquests números, el que faríem allà als Estats Units és que senzillament, com que és un algoritme, ajustar l'algoritme per a aquella població. És a dir, tu, al tenir el machine learning, això és una cosa maca del machine learning, que és que permetria adaptar el marcador i llavors fer com un software adaptat a cada població en funció d'aquests mínims canvis. Òbviament, si el canvi hagués estat molt gran, no podries. Però si es manté per sobre del 70%, serien capaços d'utilitzar aquest marcador no només aquí, sinó en qualsevol país del món que demostrés tenir que hi hagués uns canvis més o menys ajustats. I llavors també dir-vos que hem desenvolupat un marcador pel diagnòstic de colon irritable, però que tant per al diagnòstic com per també diferenciar malaltia inflamatòria intestinal, que a vegades és un dels problemes, sobretot en el moment del diagnòstic, de gent que té símptomes i no ens queda clar si hem de fer l'endoscòpia o no hem de fer l'endoscòpia, dir-vos que també, això és el RAID-X, hi ha alguns canvis respecte al marcador d'inflamatòria, i dir-vos que també sembla que es comporta millor, en aquest cas amb xifres diferents, que la calprotectina. Bé, continuarem. Un altre dels camps que estem treballant és amb una de les coses que molts de vosaltres segur que hi heu pensat, que seria en tenir marcadors que permetessin personalitzar els tractaments. És a dir, quants de vosaltres heu dut més d'una línia de biològic? Perquè, clar, quan nosaltres comencem a tractar sabem que hi ha un 30% de no respondedors al primer biològic. El problema és que no sabem quin. I llavors què hem de fer? Doncs prova, error. No? Provo, clar, això està molt bé, sí, es pot provar, però el que està amb diarrees en brot, sabeu que això potser vol dir esperar-te 5 o 6 mesos que no acabes d'anar bé fins que ja es veu que no funciones en aquesta línia i han de canviar. Vaja, no crec que m'equivoqui, que molts de vosaltres heu experimentat això. Llavors seria molt interessant que poguéssim tenir marcadors que ens diguessin d'entrada a quin biològic respondràs, o almenys a quin biològic no respondràs, i almenys haurem guanyat uns mesos. Bé, nosaltres dir-vos que tenim dades molt prometedores de marcador microbià per predir resposta a anti-TNF. Per tant, bé, quan tinguem això més diguem-ne, avançat, doncs espero poder-vos ensenyar, però Déu-n'hi-do, ens està dient amb un 100% d'identificació de no responedors. Bé, ja el que us deia, és veritat que és una eina baixa, són 45 pacients, jo crec que hem de ser cautes encara, però és interessant. Estem treballant-hi des de l'Hospital de Bellvitge
i nosaltres des de Girona i anem a veure quines dades es donen en el futur. I finalment, un altre tema que és més o menys polèmica i que segur que molts de vosaltres hi teniu interès, que és la modulació del microbiota. Què hi ha de totes aquestes històries dels probiòtics o no en el món de la malaltia inflamatòria? Centrem una mica què és un probiòtic. Un probiòtic és bàsicament un bacteri, un organisme viu que consumit en quantitats adequades doncs produeix un efecte beneficiós. I és una idea que va sorgir del 1908 del Mechnikov i que va veure una mica d'aquesta idea de posar bacteris que ens ajudessin. Bé, l'únic que hem de tenir molt clar és que no n'hi ha prou en que siguin beneficiosos, sinó que avui sabem que han de ser de quantitats adequades. I una altra cosa molt important, que han d'haver demostrat que porten algun benefici. Ho dic perquè hi ha hagut durant molt temps molts suposats probiòtics i ho sento, però hi ha moltes arboristeries i tal que venen suposats probiòtics que dius no, a veure, han d'haver demostrat que són efectius. No n'hi ha prou en que tinguin el nom. Han d'haver-ho demostrat. I això ara, a mi m'ha tocat assessorar, assessoro empreses de probiòtics i una mica ja ho saben, que sempre amb això soc molt crític, dic que d'aquí en els propers 5-10 anys hi haurà realment un 80% dels probiòtics que hi ha ara hauran desaparegut perquè hi haurà unes normatives més estrictes. Jo crec que això ho hem de tenir present. I vull que entengueu per què hi ha tot aquest desgavell, barreig de probiòtics. Jo crec que amb aquest concepte l'entendreu. El probiòtic bàsicament això seria el bacteri dolent, el llop, i el probiòtic és aquest bacteri que hem sabut domesticar, que és el gos. Però no n'hi ha prou amb això. Tots són gossos, però oi que un dogo i un chihuahua no els utilitzaríem pel mateix? Doncs això és el que passa amb les soques dels probiòtics. És a dir, no n'hi ha prou en que tu tinguis una espècie. Lactobacillus plantarum, sí, però el que utilitzaràs com a probiòtic és aquella soca que ha demostrat efectivitat. És a dir, malgrat tots dos són gossos, malgrat tots dos són Lactobacillus plantarum, no tots dos els utilitzaries pel mateix. Aquest és el concepte que hi ha al darrere de soca probiòtica. Això ho tingueu present. I, de fet, les soques bones estan registrades i està clar, i estan molt ben protegides a nivell de patents, etc. Perquè no és el mateix qualsevol bacteri, sinó ha de ser la soca específica. Per exemple, en aquest sentit, tenim una soca, que va sortir al moment el nom, que és l'Escherichia coli Nissel, que és un probiòtic que de moment està a Alemanya, qui es comercialitzarà en els propers temps, que ja fa temps que hi és, que actua com a probiòtic i mireu, és un Escherichia coli, no? I en canvi tenim un Escherichia coli, per exemple, aquest tipus, que és capaç de fer una diarrea sanguinosa, que és una diarrea molt greu, i fins i tot meningitis a neonats, o sigui, diguem que la mateixa espècie, dues soques diferents, tenen accions diverses. Llavors hi ha un altre concepte, que és el prebiòtic. Perquè una cosa és el probiòtic dona els bacteris. L'altre prebiòtic parteix d'un altre concepte. L'altre concepte és que tindreu més o menys alterats els bacteris intestinals del vostre budell, no? Però són els vostres. Al final són els més adaptats al vostre budell, són els que s'han adaptat allà. Llavors, el que hauríem de fer és generar les condicions en aquell budell perquè els bacteris bons creixin. Perquè bàsicament, al final, hi són tots, els bons i els dolents. És un tema de proporcions. O sigui, no és que desapareguin uns. No arriben mai a desaparèixer, perquè al final, inclús per nombres, és a dir, que tenim tants bacteris com estrelles al firmament, és obvi que en zero, el número 0 en aquestes proporcions no existeix. Existeix un canvi de proporcions. Llavors vol dir que si tu generes unes noves condicions, els que estan en baixa proporció creixin. I això és el concepte de prebiòtic. El prebiòtic bàsicament són fibres, sucres no absorbibles que poden servir per estimular el creixement dels bacteris bons. El que diu, aquesta frase l'ha dit perquè és el que diu el catedràtic de microbiologia, el meu col·laborador, diu, home, a veure, si vols ser fort com un toro, com un brau, no mengis toro, menja el que ell menja, podem dir, és el que està menjant, el que el fa fort. Però una mica és el concepte del prebiòtic. Al final, el que probablement anem és cap a un concepte més de simbiòtic. Vull dir, aquestes paraules us les dic perquè com que es van dient i ens sentireu a parlar, doncs centrar una mica el concepte. Això és, simbiòtic és probiòtic i prebiòtic junts. És la llavor i l'adob, que li dic jo. Posem les dues coses juntes,
un probiòtic que vagi bé i un prebiòtic que l'ajudi a fer créixer. Bé, ja hi ha simbiòtics en el mercat i són coses que a dia no són productes que a poc a poc tenen la seva funció. El problema que han tingut en el món dels estudis dels probiòtics i els prebiòtics de la malaltia inflamatòria és que aquesta diapositiva me la va, de fet, ho havia posat, és cortesia del doctor Domènech de Can Rutí. Vull dir que el mica l'he utilitzat perquè estava molt ben feta, de dir, escolta, és que no han estat estudis de gaire qualitat. Tenim un nombre per exemple, els pacients amb els que s'ha estudiat són un nombre baix, per tant significa de poca significació. Els probiòtics, això que us deia, un mica de desgavell de quines soques s'han utilitzat, els objectius heterogenis. És a dir, això ens ha donat, realment encara és un barrig que ens dona poca idea de cap on hem d'anar en aquest sentit en el món de l'inflamatori. Els estudis són poc concloents. I aquí us poso un resum de dir quin nivell d'evidència tenim avui. Doncs home, quan diem nivell d'evidència ABC, C vol dir que no hi ha cap estudi que acabi demostrant res específic, s'han fet alguns estudis, i és un nivell, el D és 0 o fins i tot que va a la contra, i C és, no hi ha res que ens hagi pogut demostrar que vagi bé. A la malaltia de Crohn ja us avanço que bàsicament estem aquí, no hi ha cap probiòtic ni prebiòtic que hagi demostrat cap efectivitat. I la colitis ulcerosa lleu, quan parlem de la lleu, en la inducció de la remissió i el manteniment, bé, sobretot aquestes dues, l'Escherichia coli Nickel, que us he ensenyat abans, i el BCL3, que tenim al mercat ara darrerament, bé, en aquests han demostrat algun tipus d'efecte. Només ens diuen això. No obstant, avui en dia, precisament per aquest barrig, clarament, per el que és la inducció, remissió i manteniment, no els estem utilitzant en la pràctica clínica la majoria de nosaltres. Perquè jo crec que encara no hi ha una consistència clara, tot i que les guies europees, en la colitis lleu, et diuen que pots, en un moment determinat, utilitzar alguna d'aquestes soques si volguessis. Per tant, sapigueu que així és que estan les coses, irem veient. On sí que hi ha una evidència clara és en el subgrup de pacients, que potser algun de vosaltres connectats ho sou, que són els que han tingut una colitis ulcerosa molt greu i s'han hagut d'operar i se'ls ha tret el colon i se'ls deixa el que es diu un reservori, un pouch, que en anglès. I aquesta gent hi ha un terç d'ells que fan inflamació en el reservori. I aquesta inflamació, curiosament, té una resposta a l'antibiòtic, cosa que no passa a la colitis, que no resposta a l'antibiòtic, i hi ha un probiòtic que ha demostrat efectivitat específica i que utilitzem ocasionalment. Per tant, aquesta és l'única situació clara en què un probiòtic té una utilitat en algun àmbit de la malaltia inflamatòria. I quines altres coses han sortit aquí? Doncs, home, el trasplantament de microbiota fecal, no? Probablement molts de vosaltres connectats heu sentit a parlar alguna vegada. I l'interès va créixer quan es va haver aquest estudi en el New England, que per nosaltres és una de les grans revistes, el 2013 ja, que demostrava que el trasplantament, la transferència de microbiota fecal en gent amb Clostridium difficile, que era una infecció intestinal greu, doncs vaja, que era més efectiu que l'antibiòtic. És que realment era molt efectiu. Llavors això va obrir el camp per provar-ho en colitis ulcerosa i dir-vos que s'han fet alguns estudis i que, bé, per exemple, els resultats, aquest estudi que potser és el millor, el més ben fet, home, a veure, les respostes van ser només del 24%. El que passa que d'aquest 24%, d'aquests que van respondre, em sembla que 7 de 9 eren del mateix donant. Era curiós que aquí va sorgir la idea del superdonant. I, de fet, ha sorgit la idea de dir, a veure, potser ens hem de replantejar el trasplantament de microbiota fecal fins que no tinguem la idea clara de què és un bon donant. O potser és que no hi ha un bon donant, sinó que hi haurà un bon donant en funció del receptor, és a dir, dels canvis bacterians del receptor. De fet, aquí pensem que, per exemple, marcadors com els que estem desenvolupant nosaltres potser en un futur podrien servir per decidir quin seria un bon matching, que es diu en anglès, una bona unió, complement de microbiotes entre el donant i el receptor en el trasplantament fecal. Per tant, és un camí obert. Nosaltres, per exemple, ara hem demanat una beca en algun hospital de Barcelona, també per continuar-ho. I en la colitis ulcerosa lleu sembla que té algun valor. Aquí és una mica més del mateix. En Crohn, ho sento dir, de moment no hi ha hagut cap resposta clara. No sabem per què? Sembla que el Crohn en aquest sentit és molt més... Hi ha alguns aspectes que se'ns escapen que fan que sigui molt més difícil interactuar amb el microbiota. També us he explicat
que quan nosaltres hem estudiat el Crohn hem vist uns canvis de la microbiota que són molt diferents de la resta. No? Potser és que no estem encara encertant-ho. O sigui, la colitis potser s'acosta més en els sants i aquí hi ha alguna feina a fer, alguna esperança que aquest tractament ens pugui ajudar en el futur, però en el Crohn de moment no hi ha res. I hem d'anar molt en compte. Jo crec que és un bon moment per dir-ho. No? Aquest llibre que veieu aquí es ven als Estats Units i diu el poder de la... vol dir caca. I diu el poder de la caca. I bàsicament el que t'està dient és facis el seu propi trasplantament fecal a casa. T'està explicant com preparar-te tu o dins de la família de fer-vos un trasplantament de caca. Clar, és un tema que dona molt joc, aquests temes paramèdics, jo crec que hem de ser tots molt curosos. Entre altres coses perquè encara no sabem què estem transferint. Ja s'ha descrit la transferència d'obesitat, és a dir, un donant que era obès a un receptor que era prim, doncs aquest receptor va guanyar pes i es va tornar obès. S'ha transferit, al fer transferència fecal en el receptor hi ha hagut una activació d'una malaltia immunitària, per exemple, una plaquetopènia autoimmune, i llavors hi ha un tema molt també de seguretat, que també ara que a tots ens preocupa, per exemple, ara en el món de la infecció per Covid, doncs, esclar, compte, si us estem dient que en el budell és un dels llocs on sembla que el virus, també s'ha vist, inclús després de la infecció pulmonar, s'ha vist en les PCRs ja es detecta virus durant un temps, que es creu que és virus no viable. Però només imagineu-vos que amb un trasplantament fecal transmetéssim en algú la Covid. Per tant, tot això hem de ser encara curosos. Estem en aquest moment a nivell català, almenys dir-vos-ho, estem intentant endegar un esforç comú a diversos hospitals que estan treballant amb això per fer un protocol conjunt i començar a anar tenint les estructures per si en algun moment l'hem d'utilitzar més. Avui en dia l'única indicació clara i és la raó de ser per la qual de moment hi anem treballant és pel Clostridium difficile. Jo crec que això ha de quedar clar. Coses que venen molt prometedores, home, doncs els consorcis de microbiota o que alguns els anomenem femtes artificials. És a dir, per suplir aquests problemes que té de seguretat el trasplantament de microbiota fecal, doncs comença a haver-hi la idea de, escolta, doncs el tractament fecal 2.0 que he dit jo també, que és bàsicament agafar bacteris ultrafiltrats humans, per tant, ja els ultrafiltrats no els acompanya, diguem, altres coses que només sigui el bacteri, i amb uns excipients que posem, diguem, el que posa en aquest cas l'empresa farmacèutica en funció del cas. Llavors hi ha hagut un fase 1 que té aquest nom, aquest compost, en colitis ulcerosa, i bé, en colitis ulcerosa és prometedor. Dir-vos que són dues empreses als Estats Units, a Boston, que fan competència, i una està dirigida per un català. Està dirigida per un català que és en Bernat Oller, que ens sentireu a parlar, però una persona crac, i només perquè us feu una idea de quines possibilitats se li ha vist al darrere en aquest concepte dels consorcis microbians que en Bernat Oller i la seva empresa, òbviament als Estats Units, van ser capaços d'aixecar una inversió de $64 milions per tirar endavant aquests projectes, entre ells en colitis ulcerosa, i si anés bé, si l'intenció seria provar un Crohn, però colitis ulcerosa. Per tant, imagineu-vos. A dir-vos que no tinc dades, però en Bernat Oller tinc la sort de conèixer-lo i una mica poder-hi parlar, i bé, sembla que són prometedors. Però bé, esperem també a veure quan surti. Finalment hi ha el tema de la modulació nutricional. Només dir, òbviament avui no era el tema i bé, no sé si no deien que la Virginia Gómez és una nutricionista fantàstica que vam tenir una xerrada junts, no sé si es connectava, però dir que de cara als bacteris, en el món de la nutrició i en el món de l'inflamatòria serà molt interessant saber separar bé quan estem nodrint-nos a nosaltres i quan als nostres bacteris. I entendre un altre concepte, que és que el 50% d'allò que absorbim, en el fons està metabolitzat abans pels nostres bacteris. Per tant, acabarem d'entendre quin tipus de nutrició podria arribar a ajudar
el concepte nutricèutic, no? De la nutrició també com un element terapèutic per la malaltia inflamatòria, quan entenguem aquests conceptes. Ara sabem que la nutrició enteral té algun tipus d'efecte, però i que sí que ha demostrat, sobretot en els nens encara s'utilitzen la malaltia de Crohn i tenen una efectivitat, però jo crec que ens queda encara un camí a córrer per poder plantejar dietes específiques. Una cosa és que sigui nutrició, per exemple, dir, home, doncs tinc un brot, fem una nutrició equilibrada que sigui una mica astringent, valorar tot el tema de vitamines, de pèrdues proteicades, i llavors fer una dieta una mica ajustada a les necessitats generals de la persona. Però anar el pas més enllà, la nutrició com a tractament, això encara jo crec que vindrà d'aquesta doble, diguem-ne, que entenguem també aquesta interacció de l'aliment amb el nostre microbioma. De fet, ara, gràcies a la col·laboració d'una empresa farmacèutica, publicarem un llibre sobre nutrició i microbiota amb malaltia inflamatòria, en què el coordinador som la Belén Beltrán, de l'Hospital de la Fe de València, i jo mateix, amb una sèrie de capítols que han col·laborat de la gent que hi treballa. Aquest és un llibre pensat per professionals mèdics, però bé, vull dir que no deixa més de demostrar, això sortirà al setembre, no deixa més que demostrar que estem en un moment que això generi interès. I llavors només dir que probablement en tot això que us he explicat, doncs jo, això és un missatge que a vegades el dono pels metges, però bé, hem pensat que potser podíeu, també a vosaltres us faria gràcia sentir-ho, que potser estem davant d'un nou concepte d'especialitat. Quan estem parlant de microbiota, potser el que estem és veient el naixement d'una nova especialitat que es dirà microbiomòlegs. Perquè, no només veiem que els bacteris intervenen en el món de la malaltia inflamatòria o malalties digestives en general, sinó cada vegada més en més àmbits d'altres malalties. I probablement serà interessant que hi hagi algú que sigui capaç d'ajuntar tot això i des del punt de vista del microbiota donar una sèrie de consells, temes de portar la recerca, tot el que s'ha d'escollir la recerca a la pràctica, i jo els anomeno microbiomòlegs. Veurem més dins raó o no. Per tant, idees força que us heu de quedar. L'ésser humà és un ésser simbiòtic, és a dir, és la part humana i la part bacteriana, que la disbiosi, que és el desequilibri d'aquests bacteris, és un factor clau de la malaltia inflamatòria. No sabem quant de clau, però que està clar que hi té un valor i que cada vegada haurem d'aprendre més de què és. Quedeu-vos amb alguns noms, el Faecalibacterium prausnitzii, molt important, i els seus subtipus, Akkermansia, les Escherichia coli adhesives i adherents, que estem pendents de veure quin paper juguen tota la resta de comunitats que viuen en aquesta microbiota, els fongs, els virus que infecten els bacteris, que són els fags, veurem. El concepte nostre, que en aquest cas som pioners de les signatures microbiològiques, que probablement la utilització dels bacteris com a marcadors, en aquest cas la malaltia inflamatòria, però també, ja dic, també estem desenvolupant un càncer de colon i en altres àmbits. I potser sí, potser anem cap a tractaments coadjuvants, és a dir, està clar que de moment som molt bons apagant focs, tenim tractaments molt potents per apagar focs, per sort, però que a vegades també encara ens queden curts, potser perquè ens queden això, pendents de definir com modular aquesta microbiota, i haurem de veure el paper que juga tots els probiòtics, prebiòtics, el trasplant fecal. Jo crec que encara tot això, doncs veureu, jo soc dels que dic que aquesta dècada que encetem ara ens permetrà acabar d'anar responent a aquestes preguntes, que són les que ara hem plantejat. Penseu que hem necessitat 20 anys per fer una fase més descriptiva. Home, ara ens queda un temps per trobar eines que ja comencin a incidir-hi en canviar aquesta microbiota. Per tant, hem d'esperar, la ciència té els seus passos, però bé, de moment hem obert la porta. Com deia Hipòcrates, que va ser el fundador de la medicina, jo els he dit que a les altres especialitats dic, ho sento, però ell ja ho va intuir. Això ho va dir 4 o 5 segles abans de Crist. Va dir que tota malaltia s'inicia als budells. Al fons va intuir que hi havia alguna cosa que passava en els budells que acabava influint en moltes altres coses en altres aspectes de la vida. Aquesta frase a mi sempre m'ha quedat molt l'atenció, com una persona en aquella època que no en tenia ni idea de tot el que eren els bacteris intestinals, intuís que alguna cosa està passant als budells que influïa més enllà. Aquest és l'equip que ha contribuït als treballs de la Universitat de Girona, dels dos hospitals de Girona, el Santa Caterina, nosaltres. En algun dels estudis ha col·laborat també l'Hospital de Vic, l'empresa Gutgat,
és aquest equip d'aquí, que és el que tot el tema dels marcadors, l'Institut de Recerca de Girona, tot el meu equip que treballa allà, amb beques, i després els hospitals que sobretot han estat implicats, que són els bons amics del doctor Guardiola, del doctor Domènech, de Bellvitge i de Can Ruti. I, bueno, una mica de petita per acabar, doncs també de dir-vos que m'agrada, o sempre m'agrada dir, que una de les coses que em fa més orgullós com a metge que ha treballat en malaltia inflamatòria va ser que, gràcies a treballar junts, i un dia una idea feliç que vam tenir junts la Junta d'ACU i jo mateix, de buscar també cobrir altres necessitats dels malalts d'inflamatòria, i va ser el projecte No puc esperar. Jo crec que aquesta part tècnica que us he explicat ara, saber posar un biològic, treballar amb els bacteris, tot això ja se'n pressuposa, dius, per això esteu, els professionals, per intentar ajudar-nos i generar ciència, però també la satisfacció que puguis incidir en altres aspectes que també formen part del que és la vivència de la malaltia, doncs per mi és una gran satisfacció. I fins aquí. No sé si m'he allargat massa. Moltes gràcies. Aquí el meu correu, per si en algun moment hi ha algun dubte. El correu vull dir, està aquí. Això és el meu Twitter, que soc molt actiu a les xarxes. I estic a la vostra disposició. No sé, l'Àlex, si vols tu ara dirigir algunes preguntes. No, sí, Xavier, moltes gràcies. Jo estic al·lucinant, Has obert un món, i mira que a mi m'agrada estudiar tot això, tu ja ho saps, però avui he pujat de nivell, de veritat. O sigui, espectacular totes no sé com dir-ho, els intríngulis que hi ha darrere de tot això. Hi ha molta feina, teniu molta feina per davant. Molta feina, Vull dir, fixeu-vos que potser he plantejat més encara interrogants que respostes. Vull dir, per mi estic d'acord, però bueno, són interrogants molt potents. Però Déu-n'hi-do, predictors amb prop o més d'un 80% de fiabilitat és un Déu-n'hi-do, Sí, jo que vinc de fa 31 anys que soc pacient d'inflamatòria, que em van diagnosticar en 7 anys, en aquells temps que només teníem la proteïna C reactiva, que no teníem no teníem eines per saber res, i poder parlar ara d'una eina que potencialment en el futur, combinada amb altres, podria fins i tot predir si val la pena punxar-te un humira o passar-te directament a una altra cosa, això em sembla espectacular, la veritat. Sí. T'agraeixo també per la part que ens toca que comparteixis el projecte No puc esperar. És una eina que ajuda a molta gent i que sempre necessitem voluntaris. Sempre és una bona pensada mencionar-ho i recordar-ho, perquè quan un pacient té una urgència i necessita un lavabo, el fet de tenir la tarja i que la xarxa d'establiments col·laboradors t'obri les portes per poder sortir d'aquest mal tràngol és molt alliberador i ajuda molt a pujar la qualitat de vida de la gent. Xavier, abans, una estoneta abans, mentre encara no havies acabat la xerrada, ens han fet una pregunta que potser després has deixat molt clar que no hi ha una resposta universal, perquè està clar que cadascú té un microbioma molt, molt complicat i el punt d'origen és diferent, per tant, la manera de treballar-ho és diferent. Ens demanaven que quina és la proporció adequada d'ingesta de probiòtics per un adult. Això no... És a dir, d'entrada, en situació normal, no es tracta que mengem probiòtics. És a dir, la situació normal és que tinguem una dieta variada a la qual aquesta dieta ja va incorporada el concepte de prebiòtic. Bàsicament una dieta mediterrània que tingui una variació general d'aliments en el qual hi hagi varietat de verdures, que hi hagi un consum de carn adequada, però no tampoc exagerada, ja sabem que menjar hamburgueses cada dia no toca. És a dir, no és tant ingesta de probiòtics. En una situació normal això no existeix, diguem-ne, no? En tot cas, seria en una disbiosi plantejar si es pot fer una acció, però el probiòtic està pensat com una acció mèdica i com un tractament mèdic. No és una cosa que nosaltres puguem dir a nivell general. El que en tot cas podem parlar és de dietes equilibrades, però no tant de presa d'un probiòtic per se. Perquè això, el que dèiem abans també, no? Vull dir, tampoc saps a priori, en una persona que no té símptomes, hi ha un concepte que és el que, per exemple, ens trobem nosaltres. Nosaltres ara
treballem un marcador de disbiosi general, no tant per inflamatòria, que és el tejurgat, i que estem mirant i veiem que, clar, un dels grans problemes és establir la separació entre una disbiosi, diguem-ne, entre cometes, normal, vull dir, amb una persona que no té símptomes, que li vegis uns canvis bacterians, que dius, bé, això ho considerem normal, o una disbiosi que podríem considerar, entre cometes, patològica, és a dir, que pot ja donar tendència a la llarga que li passin algunes coses. I això no ho sabem. Ho dic perquè, en tot cas, aquí sí que podríem arribar a visionar, no?, que un dia sapiguéssim aquest dintell i que tu poguessis fer una mena de screening de gent que tingui canvis i aquí poguéssim fer alguna acció probiòtica. Però això, ja us dic, és una especulació que ara, òbviament, ni ens ha d'interessar. I seria medicina personalitzada, en tot cas. Correcte, aquí vaig. Per tant, seria, en tot cas, personalitzada. Per tant, no resposta és que... Penso que queda clar que és una batalla complicada, que si una persona està a Catalunya i una altra està a Portugal no li podem donar les mateixes instruccions per arribar a Madrid, perquè han de viatjar en direccions diferents. Jo penso que el tema queda suficientment explicat, que per cert, m'he portat una decepció amb l'USL3 respecte a la malaltia de Crohn. Què passa aquí? No és el que es té entès amb la cultura general. No, BCL3 encara ja us dic, en el Crohn les dades són realment molt poques evidències. En canvi, el BCL3 en el món de la colitis és una altra història. Però en el món del Crohn no... Sobretot, a veure, el món del Crohn és que, jo què dic, no? Si foten de paret, no? Van contra la paret tots els que han intentat treballar des del punt de vista probiòtics, perquè precisament els canvis bacterians són tan profunds que sembla que encara no són prou bons en general per generar prou canvi. M'entens? Aquest és el gran tema. L'única cosa, a veure, us diré una petita cosa que no he volgut posar per no embolicar massa, però si permeteu, ara que estem a les preguntes, us donaré un petit concepte. Una cosa és que jo us digui que el BCL3 no funcioni per la inflamació. Però hi ha una dada molt interessant, que és que un 50% de la gent amb malaltia de Crohn i amb colitis ulcerosa també, en absència d'inflamació, és a dir, demostrant que tu has respost sobre els biològics, mires el endoscopi, no hi veus cap lesió, doncs tenen símptomes compatibles amb intestí irritable. És allò que dius, home, a vegades el metge es queda descol·locat que dius, home, però si tens una calprotectina normal, si t'he fet l'endoscopi normal, dius, sí, però jo m'inflo, a vegades encara tinc molèsties intestinals, dius, ostres, i això passa en un personal. Llavors, sembla que conviuen aquestes malalties. Quan nosaltres hem anat a mirar-ho, sí que hi ha canvis bacterians en el síndrome d'intestí irritable, que són menors que en el Crohn, òbviament, però que sí sembla. Aquí, clar, llavors, jo el que tendeixo, de fet vaig presentar un cas, o sigui, me van demanar un cas i per això aprofito per comentar-vos-ho, que algun d'aquests pacients amb símptomes que tu dius, no, la inflamació, jo estic tractant això, amb el meu adalimumab, amb l'infliximab, amb el que toqui, l'estic tractant i està perfecte des del punt de vista inflamatori, però encara té simptomatologia. Aquí, un fàrmac tipus probiòtic que hagi demostrat efectivitat en colon irritable, pots provar de veure si li millora aquesta simptomatologia que diem nosaltres funcional. I en algun cas, jo tinc algun cas d'algun pacient que ho he utilitzat per aquest tema específic, és a dir, entendre que no és per la inflamació tenim altres coses, però que simptomatologia que queda així una mica com residual, que és potser després també, a vegades té més a veure, que estem més neguitosos, però que ja és una patologia que està associada, però que no és Crohn pròpiament, sinó més colon irritable, aquí podria ser una ajuda. Vull dir que a vegades això sí que podria plantejar-se, però només en aquesta situació clínica, vull dir que se m'entengui bé, no per curar les inflamacions, per això tenim altres eines, però per símptomes d'aquests que es queden, que no saps, doncs aquí podria tenir algun paper, però això és un criteri mèdic. Molt bé. Un missatge, aprofito per fer un aclariment. Esther ens demana on es demana la tarja de No puc esperar. L'associació té molta informació penjada a les xarxes, sobretot hi ha un canal de YouTube on hi ha vídeos explicatius en català i en castellà, però per qui no ho sàpiga, qui no sigui soci, que tampoc cal, no fa falta ser soci, això és important, és un projecte totalment obert. Només heu d'anar a visitar el vostre digestòleg, al vostre metge, i demanar-li la tarja. En cas que aquest metge no sàpiga de què li esteu parlant, si no sap què és la tarja, no puc esperar, llavors us poseu en contacte amb ACO Catalunya i nosaltres
Anem allà, ens dirigim a aquest hospital, a aquell centre que no estigui, diguem-ne, formant part de la xarxa, li expliquem, li entrenem, els hi portem les targes i de manera totalment anònima, sense noms i cognoms, els metges d'aquell centre decidiran quins dels pacients estan en una situació mèdica que necessiten aquesta tarja. O sigui, ho fem tot de manera transparent a través dels metges. O sigui, aneu al vostre metge, qui vulgui aquesta tarja, que vagi al seu metge i si el seu metge no sap de què va, doncs us poseu en contacte amb AQ Catalunya a la nostra bústia de correu info@aqucatalunya.cat i la nostra secretària, la Jaqui, us explicarà el que farem i no passa res. Entrenem els metges, els donem la informació, els hi portem targes i ells progressivament li van donant als seus pacients. Aclarit això, alguns missatges d'agraïment. La Júlia, moltes gràcies, doctor Aldeguer, per tota aquesta informació i per estudiar i investigar tant. M'ha encantat. Gràcies, Aldeguer, per la seva dedicació. Núria ens demana, és beneficiós prendre kefir de llet i d'aigua o kombucha si porto un reservori? Bona pregunta interessant. Des del punt de vista científic d'evidència no ho puc dir, però des del punt de vista de lògica podria tenir algun sentit. És a dir, el que sí que està clar és, a veure, el reservori d'entrada sí que, sobretot els reservoris inflamats, perquè això també podria, la pregunta meva seria, estem parlant d'una reservoritis, és a dir, inflamació del reservori, una persona que té un reservori que no té inflamació, però llavors dius, home, potser no tocar-ho massa, però a priori el que sí que sembla que passa és quan nosaltres s'ha operat el budell gros i es fa el reservori amb el budell prim, finalment el que succeeix és que aquell budell prim, aquell tros, aquell reservori que hem fet amb el lilium, es va colonitzant de bacteris intestinals i és el que fa que d'alguna manera ens ajudi una mica que aquesta femta també es vagi compactant. Llavors, això, em sembla que per algun motiu que desconeixem, en alguna gent aquests canvis bacterians són anòmals i llavors se torna a activar la inflamació que hi havia abans. Esclar, aquí els probiòtics han demostrat efectivitat, el BCL3, alguns antibiòtics, també es parla molt de la rifaximina, que és l'espiraxin, que és un antibiòtic no absorbible, que també en alguns pacients hi intervé. Llavors podries arribar a plantejar-te que algun producte fermentatiu, home, pogués tenir algun tipus d'ajuda. Jo us haig de dir una cosa, que això seria una mala notícia. És a dir, el kefir, el que és que és un aliment magnífic per prendre la llet. La llet té un sucre que es diu lactosa, que nosaltres, els mamífers adults humans, tenim la sort de ser un dels pocs mamífers adults que existeixen que són capaços de metabolitzar-ho, però no tan bé com quan som més petits, perquè la llet és un aliment de mamífers petits. I, de fet, hi ha un petit grup de gent que té fins i tot símptomes que són la intolerància a la lactosa, però que, en el fons, tots en tenim un cert grau. O sigui, que no es pot generalitzar, no? No, perquè què passa? El kefir, llavors, què és? És que, bàsicament, el kefir, el formatge, els iogurts, el bacteri s'ha menjat la lactosa. La fermentació ha produït un producte on la lactosa s'ha disminuït o pràcticament desaparegut. I això ens senta molt bé, perquè prenem el que és la llet adaptada al tub digestiu nostre de mamífer adult. Per tant, té més valor com a aliment, de moment, avui en dia, com veiem, que no com a efecte probiòtic. És a dir, per tant, jo tendiria a pensar, home, mal no et farà pel reservori, però amb el kefir em costa encara veure que pogués tenir un efecte realment beneficiós. On jo crec que sí que tindria benefici és si pensem en prebiòtics. Prebiòtics és el que tocaria estudiar ara en el món del reservori. Nosaltres hi tenim interès, que és això. Llavors hi ha no tant productes fermentats, que ens senten bé com a aliments, però com a aliment ja està bé, però no tant com a canvis en la flora bacteriana. Entengueu això. I aquí sí que potser en el món del prebiòtic hi ha un camí a córrer. Per tant, el kefir et diria mal no et farà, sinó que és un aliment que ens sembla magnífic. Tampoc esperis, però, que sigui un gran benefici per al teu reservori. Molt bé. Una pregunta que em sembla interessant, però també potser una mica polémica. ¿Por qué los hospitales no hacen estudios de las cacas? ¿No parece lógico
que a los que tenemos una inflamatoria, ¿acaso no se nos debería de hacer ese estudio? Me refiero a estudio microbiológico de heces. Val, a veure, de moment, això que us he donat és informació, i quan parlem del que us deia abans, això va a la línia que us he dit abans, la disbiosi encara no sabem en tots els casos quin significat té. En tot cas, home, sí que nosaltres som dels primers, per exemple, amb aquests marcadors, sí que vas a respondre alguna pregunta. Llavors sí que té sentit agafar la caca i analitzar un marcador bacterià que ens ajudi això, doncs, a dir si hi ha molta inflamació, si respons a un tractament i tal. Però mirar bacteris i disbiosi per se, home, compte amb l'excés d'informació que tinguem en un moment determinat sense una resposta clara. És a dir, hi ha molts marcadors de disbiosi ara en el mercat, dels quals també us diria que molts tenen molts deficiències tècniques i que la informació que donen és una mica, bé, que encara no és molt exacta. Llavors, prendre decisions basats en això crec que seria un error. Per tant, encara jo crec que no és és massa prematur que això entri en els hospitals per se. El que potser espero que un dia entri seria més com a marcadors específics, però no tant com una disbiosi, amb els coneixements d'avui, Potser aquesta mateixa pregunta me la feu d'aquí 10 anys i és que estem utilitzant-ho tots i mira, diràs, mira, ja anàvem per aquí. Però avui encara amb la informació que tenim i sobretot encara amb els temes tècnics, crec que és prematur. Ho sento, prendre decisions basats en això encara seria prematur, a nivell d'un hospital. Més missatges per tu. Gràcies, Xavi. Considero molt interessant i profitós que, a part d'atendre'ns el trueta, tinguis la capacitat de recerca i puguis aplicar-ho. Més preguntes. Com podem accedir a l'examen predictiu d'intervenció quirúrgica? Jo penso que aquí ha trucat molt l'atenció al que has explicat. Sí, està en fase de recerca. No, espereu. Està en fase de desenvolupament. Aquest és el que tenim una mica més retrasat perquè, per sort, tampoc sou tants els que us opereu al llarg d'un any i n'estem recopilant gent encara. Espereu. Si els resultats ens acompanyen, doncs, òbviament, la nostra intenció és que després es pugui distribuir a nivell hospitalari, però jo crec que ara és prematur. Espereu, està en fase de recerca. Vull dir que no, només us he presentat com a dades preliminars, però fins aquí que no us he donat les dades d'aquest, perquè és el que ens falta d'acabar d'afinar més. Vull dir que espereu. Sí, tenim una altra. Gràcies, doctor. Molta informació interessant, molta feina per fer, però amb la confiança en els equips de recerca que tenim. La nostra fe està posada en vosaltres. Molt maco aquest missatge, Molt maco. Molt agraït. I altra, moltíssimes gràcies per la magnífica informació que gràcies a ACU i al doctor Oleguer avui ens arriba. Gràcies per la part que ens toca. Nosaltres només, com diu el dit del món dels negocis, nosotros tenemos el teléfono del que sabe. No, és l'única cosa que fem. Em diuen també gràcies al doctor i a l'organització, gràcies a tu, Núria. Sí, mira, encara ens arriben missatges. Ens diuen, yo pensaba que el Bifidobacterium longum era bueno para el Crohn. ¿No es correcto? Això, ostres. No ha demostrat efectivitat. Ja. És que s'han fet molt populars amb la publicitat i amb tot el mal que ha fet aquests productes pseudocientífics, que a més que després ve Europa i els imposa unes lleis d'etiquetat perquè no poden dir segons quines coses, no? Tipo activa tus defensas i coses per l'estil. No vamos a decir nombres, però estan allà que sempre estan amb unes declaracions de salut que són complicades. Crec que és molt important distingir entre un probiòtic que pugui tenir uns efectes beneficiosos o no en general, i l'altre, un probiòtic que un dia demostri que realment pot estar impactant en el que és la inflamació quan està activa una malaltia de Crohn o el manteniment de la remissió. M'enteneu? Això jo crec que, clar, no es pot defensar encara avui en dia que tinguem una eina, i us asseguro que ganes tots en tindríem. Penso que queda clar que hi ha molta feina, però que teniu un nou camp de recerca enorme amb unes correlacions que indiquen que aquí hi ha alguna cosa interessant i que s'ha d'investigar i que amb aquests predictors que esteu desenvolupant tindrem molta més qualitat de vida, segur. O sigui que perfecte. I un altre cop vull agrair en nom de tota l'organització d'ACU, de tot l'equip, el temps supervaluós i tota la xerrada amb tota la recerca i amb tota aquesta exposició que ens ha fet avui el doctor Oleguer, que la veritat és que jo me'n vaig donant-li voltes a 1000 coses. T'ho juro, Xavier, que estic
m'has volat al cap avui, estic encantat. I sé que no sóc l'únic. Està bé, que estic estimulant, està bé. Sí. A mi que m'agrada estudiar, però no dono abast. La vostra producció científica és sobressalent. És part de la cosa també, a veure, jo està malament que ho digui, no? Perquè molts de vosaltres la patiu la malaltia, però és la part apassionant que té la malaltia jo com a professional investigador, no? Que, ostres, que realment és un gran repte intel·lectual, no? Tot l'entendre conceptualment què està passant aquí al darrere. Déu-n'hi-do. Estem a les vostres mans, Xavier. Moltes gràcies. Moltes gràcies també a tota la gent que ha vingut avui. I bon estiu. Ens veiem al setembre a la propera activitat. Moltes gràcies a tothom. Ciao. Adéu.